La vacuna està en un procés de d'avaluació i, per tant, està en un procés d'assajos que ha de eh, demostrar, primera, la seguretat del de, tractament farmacològic, que, que és la vacuna, i, segona, la seva eficiència. Això són passos que han de sempre demostrar qualsevol medicament, qualsevol teràpia que vulgui ser aprovada per l'Agència Espanyola del Medicament. Ara està en una fase d'assajos i per això dic que amb total prudència el que diu l'empresa és que si tot va bé i els assajos van bé i per tant al final se dona el vistiplau a aquesta vacuna, podem estar parlant que a principis de l'any que ve ja tindríem vacuna per a comercialitzar. També el govern d'Espanya, el Ministeri de Ciència i Innovació, a través del CEDETI, va concedir, farà poc menys d'un mes, altres 15 milions d'euros, precisament a IPRA, per a la producció. Per tant, baix les seues, la seva fulla de ruta estaria complint-se aquest calendari que, que han marcat i que, per tant, jo eh, traslladaré no? públicament el que si aquesta vacuna finalment demostra que pot ser una vacuna de reforç, que a més té en compte les variants, seria una molt bona vacuna precisament per a la vacunació de reforç al nostre país i a tots els països. De sobte ens ha sorprès la variant de Omicron i ells també estan investigant a veure de quina manera podríem fer-li front a aquesta nova variant amb eh, aquesta vacuna. No sé si m'he explicat, ara mateix a les vacunes que tots tenim inoculats, el que estem estudiant és quina resposta immunològica presenta el nostre cos front a aquestes eh, variants, sin embargo, aquesta nova vacuna el que està fent és assajant ja incorporar les proteïnes de les variants i que, per, i que, per tant, directament ja ens estarien eh, immunitzant front a les variants que anaren sortint.